Dues turistes, una alemanya i una altra danesa, han resultat ferides durant l'atac d'homes armats a la localitat turística d'Egípcia, d'Hurghada. D'altra banda, el grup terrorista Estat Islàmic ha reivindicat l'autoria de l'atac contra l'autobús de turistes jueus a l'entrada de l'hotel de la cadena mallorquina Barceló, al Caire. En un comunicat, els terroristes diuen que varen causar morts i ferits, però el Ministeri de l'Interior ho nega i diu que l'atac es va fer amb petards i no amb trets, com es va pensar en un primer moment. Asseguren que no hi va haver víctimes, però sí que es provocaren danys a la façana i alguns dels finestrals de l'establiment turístic.